that cowboy he let out a great big yell, and he started to yodel. Sembla estrany, però ja ha passat un any i sembla que no hagi passat aquest any. Però tornem a ser aquí i esperem estar-hi molts més. I suposo que el senyor Miquel Valls de Sant Juan, que ens ha deixat el local per segona vegada consecutiva de forma desinteressada. Moltes gràcies per la seva col·laboració. L'agraïment especial al nostre convilatà, Miquel Valls i Miró, com sabeu, és periodista, treballa a TV3, al programa TVs, de moment, no? Més amunt, suposo que aniràs més amunt, i ens ha volgut acompanyar molt agraït. Sí, no em vas tindre prou amb la primera, enganxat a la segona, així donem el tret de sortida en aquesta segona trobada del country i line dance organitzada per l'Associació de Ball en Línia